Avui ens visita una dona que és model, presentadora de tele i empresària, que a més de totes aquestes coses, que no són poques, sempre que la veus, sempre està de bon rotllo. Rebem un fort aplaudiment a la Martina Kleiss! Y tú bailando, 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 y yo sufriendo y llorando por ti. Me voy muriendo mientras bailas, me voy muriendo mientras bailas, y tú bailando. ¡Qué guay! ¿Qué? ¿Cómo estás, Martina? Molt bé. Bona nit, benvinguda. Moltes gràcies, Anaïs. És que ja entres així, eh? Amb aquest bon rotllo. Bueno, m'heu rebut molt bé. Has vist? Sí. Ah. Molt bé. Què, què, com estàs? Molt contenta. Sí? Molt contenta, una mica pressionada, haig de dir. Ja saps sí. Per què. No, digue-ho tu. Bueno, perquè, perquè m'han deixat el... Com es diu? El llistó molt alt. El llistó. El llistó molt alt. Qui, qui? A la meva parella. Un... Sí. Un tal Àlex, que va venir la setmana passada i va estar molt bé. Llavors, tota la setmana és... Ai, que vas tan bé tu, ai, com... A veure si faràs bé, tal. Sí, home, sí. Ja pique o no? No, home, no. Pique sa. Pique sa. Sí. És d'aquests, eh? No, ell no, ell no. Ah, ell no. Ell, tu. No, la gent ens fica una mica... No, no, què va? Ara et vaig fer una pregunta que no tenia previst fer-te, però te la faré. Mira. Jo volia que vinguéssiu junts i no vau voler. No. Explica'm per què. No, perquè això és molt exclusiu. Ah, espera, espera. Tu quan vas insistir perquè vinguéssim? Quan? Moltíssim. Doncs moltíssim més. Ara això m'està fent mal, això. Hauria d'haver insistit més. Tu creus que sí? No, que si has trigat tant en que vinguéssim per separat, doncs has de trigar moltíssim més en que vinguéssim junts, clar. La temporada que ve. Podries deixar aquí la promesa, alguna cosa? Bueno, això queda aclarit. Ara has d'aclarir una altra cosa, Martina, que tot Catalunya es pregunta des de sempre, des que tu vas aparèixer a la tele per primera vegada. Què? Has d'aclarir, Martina Kleiss, si Calvin Kleiss és el teu pare. El que us ho estava preguntant tots. Tothom. És el meu tiet. No, no, és no. Això seria boníssim. És mentida. No, Kleiss hi ha moltíssims arreu del món. Sí, jo conec molts. Molts. Sí. Però hi ha molts. Sí, sí, sí. Però si vas a Alemanya, tothom es diu Kleiss, com López, com García. O sigui, yeah. Hi ha molts Kleiss. Yeah, I mira, Calvin Kleiss és un més. És un més, només. Que m'agradaria que fos el meu tiet, sí. No has pensat fer col·lecció de calcetes i fer-li una mica la competència? Ma, clar, Martina no, Kleiss, no Martina Kleiss allí. No. Ma? Bona idea, eh? Què et sembla? Anem molt a mitges, bé. Eh? Bueno, anem a mitges. A mitges no. A veure, Martina Kleiss, Corin. Sí, és que el Corin potser no s'ha acceptat, no? De quin origen és el Corin? Mira, el Corin és ucranià, sí. Ucranià? Sí. O sigui... Kleiss és de Budapest. I Corin és de Kiev. Hongria, Ucraïna... O sigui, tens... sí. I, en canvi, tu vas deixar l'Argentina. Sí, bueno, la història d'Argentina és una mica clar, això, eh? Sí, sí, una mica sí, d'anada sí. I tornada. I ara, amb tot el que està passant, no? La invasió russa d'Ucraïna, no sé si a tu... No sé, si ho vius una mica de manera més... Bueno, sí, perquè sents com que les meves arrels estan allà. I llavors és una mica més sensible que... Amb aquesta distància que tothom ho viu sí. i ho vivim, que no està bé. Però sí que sento que les meves arrels estan tremolant. Però que és un fratricidi, això és el que m'angoixa més. Perquè tots els russos tenen cosins i germans a Ucraïna i a l'inrevés. Llavors, és una sensació d'impotència doncs, de que germans i cosins s'estan matant i potser ens maten a tots. És que... Tu tens algun contacte, però? El teniu avantpassats no. O gent amb qui... No, no, eh? No, no hem perdut... O sigui, tota la gent que jo coneixo va anar a l'Argentina a principis del segle passat, sí. En diferents moments i amb canvi de noms i amb situacions molt precàries, i aquesta gent no ha tornat. Sí que tinc de la part de Budapest, ja tenim un familiar doncs, que s'ocupa de tenir tot molt ben controlat. Ah, molt però, bé. Però la part d'Ucraïna no. A l'Argentina sí que hi tens molta família? Tinc fam. Han deixat ja de celebrar el Mundial o encara no? No. No. Encara no, no? No, no. No, és que... però sí, és l'única raó de viure. De tu també vas celebrar? Sí, clar. Ets futbolera, Martina? No gaire, però això sí. Per moments importants sí, clar. què ho igualaries? Què has suposat? O sigui, doncs, pels argentins guanyar el Mundial. Grans moments del Barça, però més, perquè l'argentí és molt dramàtic. Sí. Pots parlar amb accent argentí, tu, Martina, o no? Claro. Dale. Dale, vos hablas argentino también. Sí, yo hago lo que vos querás. Lo que vos...
Yo hago lo que vos quieras. Sí, sí, sí. Claro, hablemos no, a ver, al sentido. Danae, ¿de dónde sale tu nombre? Que me estuve preguntando yo. Dije, Danae, no me suena. Danae es el nombre que sale donde yo quiera, Martina. ¿De dónde vos querés? ¿Dónde querés que salga? Y bueno. Como mi acento. Claro. Un poquito vascos también, los argentinos somos. Claro, sí. O sea, nacemos donde nos da la gana. No, aquest cap de setmana ha estat amb una argentina maravillosa i tot el dia. Porque en el laburo, en el laburo... El laburo. El laburo. Digo, Messi mai va parlar del laburo. Dic, m'he perdut, això. Perquè se divierte, ell no labura. La fe... Molt bé. És veritat. És veritat. Aquí no està molt bé. A veure... Ah, sí, això m'ha agradat. Mira, que aquí tinc les preguntes que m'han preparat una mica. A les teves xarxes et defineixes com a postmodelo. Sí. Això... M'ho he inventat. T'ho has inventat? Sí. Tens el copyright? Compte que t'ho copiaran. Mira, ja van dues coses, dos business que m'estàs proposant. Clar, ho has d'enregistrar, això? No, perquè... Què vol dir postmodelo? Perquè ex té una connotació que no m'agrada. Ja. I a més significa que ja ho has deixat. I jo no ho he deixat. Jo he superat aquesta etapa i amb tot el que ve darrere, no? I faig coses de moda, sí, encara ho faig. Faig coses de tele, doncs també. I una mica una barreja de tot, que per mi és una mica com post. Però em posa't supermodelo. Supermodelo. No, perquè ja no soc model, perquè ja a certa edat ja no pots dir que ets model, ja no soc model. Hipermodelo. Postmodelo no t'agrada. Bueno, no, sí. Hiper. Hipermodelo. És que no, perquè és... No sé. No sé, jo crec que li pots donar una volta, perquè tothom encara et veu com una... Hipermodelo. Clar, no sé, perquè clar, tu diràs, bueno, recordo com va venir la Judit Mascó, que parlàvem de les models d'abans, de la Cindy Crawford, de la Claudia Schiffer... Sí, les top models. Que ja s'ha perdut una mica, això? O sigui, ara les hem canviat per les Kardashians, una mica? Bueno, sí, aquesta és la història, sí, una mica. Les Kardashians, la Dulceida, la Maria Pombo, és a dir, les influencers d'ara... Què? Són una mica... Nosaltres no, la generació prèvia a la meva va ser com aquesta, la gran star system, no? Sí. I nosaltres, la generació meva, va arribar una mica després. O sigui, la Judit es va agafar i va estar allà. I tant. I nosaltres, una mica... Però vam aconseguir viure d'això, de la moda, i viure bé. La generació d'ara no pot viure de la moda. És molt efímera i és veritat que tot ha canviat molt. Les revistes han canviat molt, les revistes ja són importants, però són molt més importants les xarxes socials. I les influencers de llavors, que érem les models, doncs ja no som... I tu consideres influencer ara o no? No, no. T'agrada el concepte o que hi hagi gent que es pugui guanyar la vida... Això, només amb el que fan ells, sense dependre de ningú. Ho respecto molt i considero que és una feina molt difícil, que han d'estar treballant moltíssim i que és molt complicat, perquè jo quan haig de fer contingut per dues setmanes seguides estic esgotada, però no soc un influencer, perquè també és una altra generació, és una altra quantitat de seguidors, és una altra... I és veritat que... Però si tu tens un fotimer... Bé, però comparat com amb... No, però... Els tens sense dedicar-t'hi tampoc moltíssim. Sí, això és veritat. És una relació molt cordial que tenim amb els meus... No tens haters? Poquets. Que bé. Fins ara, poquets. Quina sort. No, sí, tinc gent molt respectuosa i molt maca. Mai t'has trobat allò desagradable? Sí, sí, sí. Sempre n'hi ha. I a mi em fa mal, jo no ho porto bé. Però bueno, què se va ser? Anem a veure una foto de la Martina de fa poquet temps. Poquet. Ai... Quant de poquet? Petita. A veure... Uns 30 anys. Sí, uns 30 anys. O sigui, allí tenies què? Tenies 15-16. Uau. Sí, sí. I això què era? Això era un test, perquè abans que tingués publicacions, doncs nosaltres fèiem tests. Tests, sí. Tests. Testos. No, tests. I aquestes fotos et servien per fer un book, que tampoc existeix més, per fer un composit, que tampoc existeix més, i tu anaves amb el teu book a veure els clients i deixaves un composit, i ara tot això... I et patejaves totes les ciutats. I això és això que m'emporto, no? Que al final coneixíem totes les ciutats caminant i agafant el metro i anant a veure revistes, estilistes, dissenyadors... I això va ser les primeres fotos que vaig tenir, perquè jo no tenia manera de presentar-me, jo i totes les models. Clar, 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 ho fèieu així, no? Sí. En tot aquest temps, quant masclisme hi ha en el món de la moda? Quines situacions has viscut que dius, buah, és que si pogués tornar enrere, aniria i el rebentaria amb aquell?
Bueno, també ha canviat. Sí. És que a mi m'han respectat sempre molt perquè jo sempre he tingut com unes lletres lluminoses de a mi no. De cuidado, no? Cuidado. I funciona. Sí. Sí. Però sí que és veritat que veus, i s'han vist, doncs, bueno, situacions d'abús d'edat, sobretot, saps? És un món on totes comencem molt petites, amb 16, 17, 15, 13, 14... O sigui, començàvem molt petites sí. I sempre estàvem rodejades de gent molt gran. I també hem fet en plan propostes deshonestes? No, a mi personalment no, però sí que estan. I quan ets tan petita ets molt vulnerable i molt influenciable. Llavors, i els pares no sempre estan, i els meus pares sempre estaven. Que bé. I llavors... Van ser importants? Molt importants. Per la teva carrera? Molt importants. I la seva condició és que arribés a la selectivitat i la superés, cosa que a mi em va semblar bé, vam fer un bon acord, i ja amb 18 ja era una altra manera de viatjar, sent que amb 18 jo ara veig el meu fill i és un bebè. Però jo ja era supergran. El teu fill ara està a casa dient, mama, no diguis això a la tele, no sóc un bebè, joder. El meu fill està treballant tot l'estiu, senyora. Ah. Molt bé, per segon any consecutiu, sí que molt bé. Estàs orgullosa d'això, sí, eh? Sí, estic molt contenta. Clar, què fa? Coctelero. Ah. Mentre després te'l faci a tu, bé, sí, no? Sí, molt bé, molt bé. Això és bo. Ara ja sé fer mojitos. No, que es faci ell, Sí, però bueno, si no ve perquè no va arribar, doncs me'n va... Mira. Vull que veiem dos moments televisius. Un dels... Vaja, el primer que va sortir... Jo he flipat quan ho he vist, això, Ostres, ostres. Amb 17 anys, en un videoclip, ara veureu amb qui. Y cada noche vendrá una estrella a hacerme compañía. Que te cuente cómo estoy y sepas lo que hay. Ja està, ja està, que em deprimeixo. Ja està, basta. Però aquesta és una de les cançons... O sigui, en aquell moment, Miguel Bosé... Era el màxim. I tu, sí. Allí. La teva primera feina a casa, un videoclip de Miguel Bosé. Sí, ah, no, molt mira. Guai, molt guai. Com va ser? Mira, jo feia molt d'anuncis aquí a Barcelona. A Barcelona es feien moltíssims anuncis. I una de les productores, Arruga, que era una gran productora de Barcelona, doncs, estava, doncs, mira, t'agradava molt. I em va cridar perquè havien fet aquest videoclip del Miguel Bosé i faltava una figura femenina. I em van cridar un dissabte i em van preguntar pots gravar unes seqüències? Jo no vaig coincidir amb ell. En cap moment? No, t'ho anava a preguntar. Molt després. I no llores, ja he vuelto. Tal. Jo vaig fer la broma i tal. Però no va parlar de vacunes i de coses... No, encara rares, no va parlar d'això. Menys bé. Mal. Sí, sí, estava sí. Bé, no? Era molt guai, era molt guai, Miguel Bosé. Sí, quan el vas tractar, bé. Molt bé, sí. I recordes quan et van pagar per fer això? No, res. Com? Això, res. Què vols dir? No crec que em paguessin res. No, sí. Si hi ha coses que un les fa com una mica una... Esto es publicidad és para ti. És una inversió, sí. Això em fot una ràbia? No, és que això encara m'ho diuen a mi a vegades, bueno, eh? Però... No, vine, però et veurà molta gent. Dic, perdona. No, però hi ha moltes coses que has de fer perquè estàs invertint. No, Martina, no fotis, que paguin. Encara... Tu quan pagues per estar jo aquí? Res. No, escolta, que hi ha una senyora que s'ho està creient, que està flipant, eh? No, però és veritat. No, hi ha coses que fas perquè t'agrada la presentadora, perquè sí. T'agrada el programa, perquè t'agrada la revista, perquè t'agrada Miguel Bosé, perquè creus que això és bo per tu. Bueno, amb 17 anys potser sí. Amb 18 ja no. I amb 46 què fem? Clar, no, sí, tot. Anem a un altre moment, que això ho recordo jo com si fos ara, perquè la Martina Klein va entrar al cor de tots els catalans en aquest programa. Ostres. No et preferiries passar a París o Milà o...? No, perquè a casa és... No hi ha res com a casa. Tot ple de confeti, aquestes xancletes, aquestes coses... Tot festa, fa... home! Festa major, festa major! No sigues avorrit! Avorrit jo, per què? No, home, les confetis i tot això... És molt divertit. Això fa embalat. Dintre d'un vaixell, no, home, romàntic, està bé. Romàntic? Sí. Jo no havia vist això mai, eh? S'està posant les ulleres, la Martina, m'encanta. Menys mal que les he portat aquí a la butxaca. S'està posant les ulleres. Què és això? Estàs flipant. Això és la primera vegada que vas sortir a les 1001, que et feien aquesta entrevista, i després et van fitxar com a col·laboradora. Que jo et recordo com a col·laboradora. I jo tinc una teoria que ja li he traslladat a la Martina, a maquillatge, i és que
tot Catalunya, ara li ha posat els últims anys Martina a les seves filles, perquè ella va començar a sortir les mil i una i totes volien ser Martina Klein. Totes les mares deien, li posem a la meva filla Martina. No, segur que no és això, Danae, segur que no és això. Martina, tu han dit alguna vegada això o no? Sí, li vaig posar la meva filla per tu. Molts cops, però moltíssims cops. És que no tinc cap dubte. Però segur que no és això. Tu vas posar el Martina de moda. I ara són plagues de Martines. Prou ja. Prou, canvieu. Sí, sí, coincideix, Què recordes de l'estil i una, Martina? Molt guai. Bueno, amb el Jordi González. Tot això segur que era aquest plató, segur que era aquest plató. Potser sí. Sí, potser sí. I sortia com per allà i m'havia de cridar al públic. Era com, Martina, Martina. És veritat. Jo llegia els faxos. Sí, sí, sí. Jo era l'encarregada de llegir els faxos. El fax. Ei. I llavors sortia i parlava amb el Jordi, amb el meu català, que no era molt, molt pitjor que ara, o sigui, una mica, eh? I va ser el meu primer cop que vaig decidir parlar català en públic, perquè jo estudiava en català, però no em vaig atrevir fins que no vaig tenir una càmera al davant. Clar que sí. Espera, que vaig malament de temps, però això ho va escriure el senyor Àlex Corretja. Li vaig demanar que deixés alguna pregunta per tu. I s'ho havia de pensar molt i vaig dir, bueno, fes-ho a darrere. Val, Àlex, no per res, però tu podies haver currat una mica més, tio. I així d'entrada dic això. Jo no sé la que tens, però... Són dues merda de preguntes, però bueno, te les faig. Et faig la que em sembla una mica més tal. Perquè a més, és que ara flipareu amb el que ha deixat. Bueno, les dues preguntes. Una és, ¿quién cocina mejor? No m'interessa. ¿Quién és més puntual? Qui és més puntual, l'Àlex o tu? És que hi ha una persona que és puntual i una altra persona que no és puntual. A veure si endivino... Endivina. Ell és molt, molt quadricul... L'estimo molt, d'acord? L'estimo molt. Ja està, queda clar. Però tu l'estimes molt, però ell fa aquestes coses. Ai, mi amor. Ho sento, Àlex, ho estic ensenyant. Posa un cor xini. Tu ets la Xini, no? No sóc jo la Xini, no? No, nosaltres som els xinis, sí. Molt bonic, eh? Molt bonic. Un aplaudiment, no? Va, que romàntic! Ens diem l'un a l'altre xinito, xini i tal, i un cop estàvem en un xino, i era xino, xinito, i ara estava cridant i va aparèixer el senyor, i era... No, no, perdó, no, no, no. Sí, sí. Sí, una anècdota més mitja, sí. Clar, jo no crido al senyor del xino-xino, saps? Està bé que ho aclareixis. Està molt bé, Martina. A veure, tinc aquí una juguesca que volem fer amb tu. Vull que et posis el barret d'analista de tendències. No tinc barret, és virtual. Has de portar ulleres? Posa't les ulleres, sí, sí, sí. Veus? Veus que no m'has dit. El tema és aquest, que ja saps que hi ha un munt de modes, que hi ha algunes que entenc i altres que dic, a veure, això necessito que tu em diguis si està in o està out, val? A veure, si estàs a favor o en contra. D'acord? Comencem. La primera és la de portar sandàlies amb mitjons. Tothom pensa que és cutre de collons, però... Està molt in. Ara està in, no? Està molt insuportablement in. Fortíssim, això, eh? Vinga. No ho suporto, sí. Tots a portar... No ho suportes, Gabi, gràcies, ja som dos. Però si voleu ser modernos i modernes, xancles amb mitjons. Seguim. Els programes del cor. A veure, sempre han tingut mala premsa, però, curiosament, sempre bona audiència. Què, a favor, in o out, els programes del cor? És que depèn com es tracti el cor. Si és una forma de tractar-ho elegant i respectuosa, està bé. Si és una falta de respecte i és un mal exemple per la gent, llavors malament. Tu has patit els paparazzis i aquestes coses? Molt poquet, perquè tant l'Àlex com jo tenim molta sort, bueno, molta sort o no, però ens respecten molt. Que bé. Però sí. Ha arribat el moment de tocar-te un tema molt delicat. Parlem d'anus, perquè hi ha dues tendències clarament oposades. Per una banda, no sé si sabries treure la teoria per aquesta imatge que t'hem posat. Una, per una part, és l'emblanquiment anal, el que en termes mèdics es coneix com borrar-se el cerito. Mira, sou uns cabrons, de veritat. Borrar-se el cerito. I per l'altra, el bronzejament anal, prendre el sol per l'anus, que diu que et dona energia, tal, et pots així. La vitamina C diuen que entra per l'anus. Sí, et poses allò. Diuen això. Ah, ho has provat? No, però m'ho han dit. Martina, que tu ets molt hippie, eh? Jo et tibec, eh? No soc nudista, soc hippie però no nudista, no. Què, per qui no et decantes? Filipino blanco o filipino negro? Filipino negro, siempre. Filipino negro! Hombre! Val, i ara el tema que domines, la moda, no? Parlem de moda, parlem de... Això que veuràs ara mateix... Diademes de polles als comiats de soltera. Ai, que horror. Un clàssic, però allò un clàssic que fa una mica de furtó, no?
Sí, però in sí. O out? Has anat, te les has posat alguna vegada, Martina? Confessa. Bueno, jo no m'he casat mai, però sí que he anat a... Sí que he posat. Ah, te l'has posat? Sí. Oh, sí. Per tant... Sí. No, jo crec que estaria malament un comiat de solter sense bolles al cap. Vinga, aquí! És que et faltaria alguna cosa. Clar. No és comiat de solter, no, està clar. Sí, no. Va, i ara necessito la teva ajuda amb això que veureu. I és l'expressió... Això no entendreu res, val? No. Què és això? Això és la rana que estava obrint-se el cul. Bueno, és l'expressió que fan servir ara. Segur que aquí la gent del públic ha dit algun dia, ha dit, quan una cosa t'agrada molt, me'l fico pel cul. No. Val? O sigui, quan una cosa t'agrada molt, diu, uai, això m'ho fico pel cul, perquè t'agrada molt. Martina, jo no ho faig servir. Jo tinc 37 anys i no, ja som boomer. Jo és el primer cop que ho sento i tinc 3 fills. I no ho diuen. Tenim 3 fills que no ho diuen. Estan ben educats, doncs. Estan ben educats. Bueno, potser no ho diuen davant nostre. Però no ho he sentit mai. Llavors, aquesta expressió, me'l fico pel cul, te la fiques pel cul, llavors... No. Fora, no. No ens ho fiquem pel cul, això no. No, fora. No. Vols dir a les teves filles i fills, vols preguntar-los si realment ho diuen o no ho diuen en privat? Per suposat que sí. Peso, els has de preguntar, Martina. Sí. I m'has donat la resposta. És molt important. És importantíssim, això. I ho diem a la pròxima temporada de Zona Franca. Ara, amb l'Àlex Correia. Gràcies, Martina.